de l'estiu. Bon dia, nois i noies. Avui m'agafeu fent el canvi d'armari. Però no és un problema perquè estic molt inspirat i avui no dibuixarem ni pintarem, ni amb colors, ni amb aquarel·les, ni amb llapisos de fusta. Avui tenim un repte. Dibuixarem i pintarem amb roba. Per tant, és molt i molt important que obriu bé l'armari i agafeu samarretes, tovalloles, llençols i totes aquelles peces de roba que us agradin molt els seus colors o les seves textures. Agafeu-les totes i agafeu una superfície a casa que pugueu treballar força còmodes. O a sobre del llit, sí? O a una superfície al terra de casa. Molt bé. L'imatge que treballarem avui serà aquesta, però podeu triar qualsevol imatge que us agradi d'internet, una pintura famosa, o si realment esteu superinspirats i us sentiu molt i molt creatius avui, podeu inventar-vos un dibuix lliure. Vinga, és moment d'anar a l'armari i agafar totes aquelles peces que necessitarem. Primer de tot, haurem de simular aquest fons. Sí, utilitzarem les peces que tenim de color verd o de color més blavós. Penseu que tots aquells plecs que feu a la roba seran els que limitaran el nostre dibuix, sí? Hem de donar forma perquè acabi semblant aquest tocar, sí? Per exemple, amb el cinturó podríem fer aquestes branques on està recolzat el nostre ocell. Fantàstic! Recordeu que podeu utilitzar tota aquella roba que vulgueu, eh? Segons el seu color o la seva textura. Però molt i molt important, a l'acabar ho heu de tornar a endreçar, eh? Sí? Molt bé, i per acabar i acabar de donar detalls en el nostre animal, podem utilitzar algun objecte rodó per simular. A
aquest ull del tocar i alguns claus o altres eines per simular aquestes potes que estan recolzades just al damunt d'aquesta branca. Doncs bé, esperem que us hagi agradat molt aquesta activitat, que hagueu gaudit molt. Sobretot, recordeu recollir tota la roba, eh? Ens veiem aviat. Una abraçada!